què tal? Avui coneixerem la 63a edició de la Festa de la Verema i la 17a Mostra de Vins. És un esdeveniment que des de fa 20 anys patrocina la família Torres i avui, aquí a Sitges, ho tornarem a viure intensament. I a més, coneixerem una mica més per dins, tots, una de les activitats més curioses, que és la trepitjada de raïm. Avui ho coneixerem tot i fins i tot els seus protagonistes. Estic amb el president de la Festa de la Verema, el David, com estàs? Bon dia, molt bé. David, escolta, jo la conec, la festa, però per la gent que no la conegui, com la definiries, la Festa de la Verema? És una festa, diguem, bastant tradicional. Representa una mica la manera de fer el vi de fa molts i molts anys. Per Foment i per Sitges, què significa aquesta festa? Per Sitges és una mica el reviure tota la cultura vitivinícola que hi havia aquí al poble. Sitges era, diguem, un poble molt important i era el port de sortida de tota el que és la carretera del vi, tots els cellers de l'interior, i una mica representa el fet de trepitjar el raïm. Una cosa que no us sembla i que és bastant cansada, també, que avui ho veurem aquí en primera persona. Aquí veurem en B baixa com ho fan i després allà pots veure en B alta el resultat final i els vins boníssims de la família Torres, oi? Sí senyor, sí senyor. Vinga, doncs, a patir-ho i a disfrutar-ho. Molt bé. Gràcies. A vosaltres. En aquesta mostra de vins trobem aquest espai que es diu Torres and Earth i que ens permet conèixer de primera mà tots els projectes pel que fa a sostenibilitat que la família Torres du a terme des del 2008 i que no són pocs. La sostenibilitat i la lluita pel canvi climàtic són un dels pilars fonamentals d'aquest celler i, a més, són pioners en molts aspectes. Per tant, imperdible la visita al Torres and Earth. Molt bé, doncs estic amb dos experts del món del vi, o no? Bueno, experts, sí. Experts, si més no, en visitar aquesta festa. Home, en visitar aquesta festa sí que som experts perquè com som d'aquí, de Sitges, doncs hem de venir cada any a veure-la i a disfrutar de les magnífiques vistes i dels magnífics vins. És com una tradició, almenys per nosaltres és com una tradició. Veu gent del poble, cada vegada hi ha més gent de fora, sembla que la cosa està agradant, per tant, fantàstic. Ets d'aquí, per tant, ja la coneixes bé, la festa. Sí. I trepitjar raïm ho has fet mai? No. Ni a les estones mortes? No. Sí, vaig trepillar quan era jove i vaig guanyar. I vas guanyar? Sí. És molt xulo perquè venen les entitats, que les polies, els barris i tal, i vaig venir com a Casino Prado a trepitjar. Una de les activitats que sempre crea més expectatives és el tradicional concurs de trepitjadors de raïm que es celebra des de fa 45 anys. Parelles, doncs, que van trepitjant raïm i intenten treure la màxima quantitat de most. El jurat acabarà valorant quina és la colla que ha extret més suc trepitjant i l'equip guanyador, que no està gens malament, rep el pes de la seva pubilla i hereu en ampolles de vi. Estic amb els convidats suïssos en aquesta trepitjada. Què us ha semblat aquesta experiència? It was amazing. I mean, if I look at the crowd and the people, everyone is so happy and it's such a great experience. I'm so happy to be here. I què els hi sembla, ja per acabar aquesta festa, amb aquesta gentada, amb aquest temps, amb aquest clima? With this weather and all the surroundings, the environment, it's just beautiful. I couldn't be happier. I couldn't be any happier. And the crazy people. And the crazy people, of course. And thanks to Familia Torres and everyone. So happy to be here. Cheers. Thank you. You're welcome. Sergi, posa'm un vinet que em quedo jo, Avui hem pogut viure i veure una de les festes més tradicionals en què la família Torres participa fa molts anys i sempre amb aquest objectiu de divulgar la cultura del vi i la tradició a prop del territori. És una excusa més per venir a Sitges, oi? No està malament. Venir a Sitges a gaudir d'aquesta festa que celebra cada any als voltants del setembre-octubre. Si us l'heu perdut aquest any, l'any que ve no teniu excusa. Salut, jo em quedo tot el dia. Oh!